pel tot olguts espectadors, una cosa així. La següent que parla és la Elsa Casanova. Ella és il·lustradora i dissenyadora i ella li ha posat de títol a la seva intervenció "Culte a la còpia", i a veure què vol dir amb aquest títol. Hola, doncs bueno, jo us parlaré sobre la còpia, i realment el meu interès cap a la còpia va sortir d'un dia que estava fent scroll a Instagram i em va aparèixer publicitat de Gucci en el que utilitzaven les protestes del 68 com a reclam de la seva nova campanya Otoño 2018. I a mi em va semblar molt fort que una marca de productes de luxe es cregués amb la legitimitat suficient per apropiar-se d'aquestes protestes quan és bastant evident que no acaba d'anar amb el seu target. I això no és el primer cop que passa, però el que em va saber molt greu en aquest cas va ser que no hi havien comentaris desfavorables amb la campanya. I jo vaig pensar, si això hagués estat del revés, si les protestes del 68 haguessin estat propietat de Gucci i algú les hagués copiat, s'hagués vist amb descrèdit per una gran majoria i l'empresa hagués recorregut a la justícia per denunciar-ho. Per tant, el que veiem aquí és que hi ha moltes empreses que s'aprofiten de la feina de creatius, freelance, de petits creatius, però alhora veten la reformulació de la seva pròpia imatge. Les persones que dominen, bueno, que tenen el poder, tenen les eines i el control necessari per aprofitar-se de les persones més dèbils. I això. Bueno, i a més, aquestes estructures de poder sempre han anhelat controlar lo fals. Per tant, el primer dilema que sorgeix en analitzar les còpies són que hi ha evidents desigualtats de poder i sembla que algunes persones puguin decidir qui pot i qui no pot copiar, com si l'autoria de cop es tornés relativa. Però en general la percepció que tenim sobre les còpies és d'associar-ho amb un concepte negatiu. O sigui, des del sentit comú contemporani, un autèntic artista, un arquitecte de veritat o una dissenyadora no copien. Això passa per dues raons, perquè mitifiquem la figura de l'autora, entenem a l'autora com a un geni creador i a nosaltres com a les espectadores de la seva firma, i a més els donem als originals una aura quasi d'objectes de culte. A l'Orient la percepció és totalment contrària. Copiar a la Xina, per exemple, és una forma de mostrar respecte per la seva manufactura. Per tant, autoria i originalitat no són dos conceptes intrínsecs invariables, sinó que depenen del context sociocultural del moment. I la tecnologia és un element clau que ens fa qüestionar aquestes coses. Va començar el segle XV amb la introducció de la impremta, va ser el primer moment en què la tecnologia es va començar a utilitzar com a eina de reproducció sistemàtica acurada en un pla 2D. Amb la introducció de la cadena de muntatge i de la producció seriada, l'original va deixar de tenir sentit com una cosa única. I ara actualment que ens trobem amb la revolució industrial 4.0, el moviment maker té molta força. Tenim eines de fabricació digital com les impressores 3D i els escàners 3D. Estem en un moment on també ens hem de replantejar el significat d'original i còpia. Per tant, jo crec que la cultura no ha d'evitar la mimetització, però sí ser conscients que darrere de totes les coses hi ha una autora i un original. Jo crec que copiar des de la posició, com un acte crític, des de la posició del no poder i donant evidència de que hi ha un original i hi ha una autora, i en cap moment fer-ho com un frau o amb una manera com de treure un benefici econòmic, considero que pot ser una manera de qüestionar o de curtcircuitar una mica l'estatus quo actual. Els nous processos d'autoproducció estan apostant per una filosofia d'obrir cada cop més les eines per l'intercanvi cultural. Si aquestes tecnologies han democratitzat els mecanismes de la còpia, les nostres percepcions davant de tots aquests conceptes també hem d'intentar que es reformulin i també lluitar perquè les relacions siguin més igualitàries que les que hi ha ara. Gràcies.